Benvinguts a Conflictes Silenciats, un podcast de crític i de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma de Barcelona amb el suport de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Un nou podcast per explicar les guerres oblidades, silenciades i marginades, les que no surten a les portades dels diaris. Avui, primer episodi, dedicat a la República Democràtica del Congo. Des de la Primera Guerra del Congo de 1996, la violència no s'ha aturat mai del tot, malgrat una societat civil molt potent i malgrat les iniciatives diplomàtiques de pau. Es parla de més de 5 milions de morts i centenars de milers de ferits, més de 6 milions de refugiats i desplaçats interns. Un conflicte que s'ha arribat a anomenar Guerra Mundial Africana i on el Congo, sobretot el Kivu, a l'est del país, sempre ha sortit perdent per culpa dels conflictes de les guerres amb els seus veïns, sobretot Ruanda, però també Burundi o Uganda. De tot això en parlem en profunditat amb el Josep Maria Royo, que és politòleg, investigador sobre conflictes, pau i seguretat i estudis africans a l'Escola de Cultura de Pau de l'Autònoma, membre del grup d'estudis africans de la UAM, a més has estat membre de la Junta Directiva de la FEDE, Organitzacions per la Justícia Global, i també de la Junta del Govern del Memorial Democràtic. Benvingut, Josep Maria, què tal estàs? Molt bé. Sí? Anem a parlar del Congo. Anem a parlar del Congo. No? Primer comencem amb la idea aquesta de la sèrie de podcast que farem amb l'Escola de Cultura de Pau, explicar una mica el Congo per a dummies, no? En plan, què sabem i què no sabem, no? Per situar-nos en les guerres del Congo. Comencem amb els orígens. Antecedents històrics del conflicte, d'on ve tot això, com començaries a explicar el Congo a una persona que no en sàpiga gaire del que passa allà? Bé, bàsicament ens hauríem de remuntar al segle XIX per entendre que el Congo ve d'una trajectòria, d'una tradició d'imperis i reialmes, que al segle XIX es veu truncada a través de l'exploració que du a terme el Henry Morton Stanley, de la mà del rei Leopold de Bèlgica. Sí. El rei de Leopold de Bèlgica explora el territori de la mà d'aquest explorador i el conquereix, el converteix en la seva propietat privada. A la Conferència de Berlín del 1885, aquest territori passa a les seves mans i és controlat com si fos una empresa privada, en definitiva, i aquesta empresa privada es dedica a explotar, a expoliar els recursos naturals del Congo. Les greus vulneracions dels drets humans que es produeixen durant aquesta època, esclavatge, assassinats, execucions extrajudicials, fa que la comunitat internacional reclami una resposta a Bèlgica que acaba convertint aquest territori, aquesta propietat privada del rei, en una propietat, diguéssim, passa a formar part de Bèlgica. Clar. I en aquest moment es converteix en una colònia belga, fins al 1960, quan adquireix la independència. Però bé, aquestes èpoques, aquestes dates, només ens han de servir com a reflex de que l'expoliació i l'explotació de recursos naturals, l'abús sistemàtic que ha patit la població congolesa durant aquestes dècades ha estat persistent i sistemàtica. Sí, i el procés d'independència doncs, segurament també marca molt el naixement del país, com serà, no? Com podia haver sigut, no? I com va ser finalment, no? Dic com podia haver sigut pel govern de Patrice Lumumba, no? Que és molt, no? Molt estimat per les esquerres, a vegades. No? Exacte, perquè Patrice Lumumba representava una ideologia panafricanista, és a dir, la unió dels pobles africans enfront del colonialisme i de l'imperialisme occidental, i per altra banda tenia una inspiració socialista. I aquests dos elements es passen a convertir-se en una amenaça per a Occident. Estem als anys 60, per tant, sota la lògica dels inicis de la Guerra Freda, i per tant, el posicionament de tots els països al voltant de les dues esferes de poder soviètic o nord-americà. No? Li fan un cop d'estat, no? Exacte, li fan un cop d'estat. L'assassinen el 1961, és a dir, 11 mesos després de prendre el govern, l'assassinen per part del coronel Mobutu en aquell moment, recolzat per Bèlgica i pels cossos especials de la CIA, i en aquell moment Mobutu du a terme un cop d'estat per a pujar al poder i iniciar una dictadura que des del 1965 fins al 1996 governarà el poder amb els elements distintius similars que havíem tingut en les dècades prèvies.
explotació de recursos naturals, vulneracions sistemàtiques dels drets humans, les èlits mobutistes controlen el poder i nacionalitzen totes les empreses, tots els recursos, de cara a obtenir el màxim benefici. Clar. Comencem a parlar del conflicte actual, no? Diguem-ne, actual que ja ve des del finals dels 90, les guerres congoleses. La primera cosa que ens ve al cap, segurament a la gent que tampoc en sabem gaire, és que és una guerra pels recursos naturals. Després ens explicaràs que n'hi ha moltes més coses, però sí que això és una de les principals característiques, no? Les famoses guerres pel coltan, pels mòbils, no? Que és una metàfora, no? dels orígens de la guerra del Congo. Sí, efectivament. Els recursos naturals han jugat un paper primordial en aquest conflicte, en aquests conflictes, perquè no el podríem resumir en un únic conflicte, en una única guerra, sinó en diferents guerres que han tingut lloc al país. Quins recursos naturals són? Exacte. Hem d'entendre que el Congo és una potència, és el graner d'Àfrica, en primer lloc. El seu territori podria alimentar tota Àfrica. En segon lloc, hem d'entendre que es troba a la conca del riu Congo. És el riu més cabalós del continent africà, el segon a nivell mundial, després de l'Amazones, i és el pulmó verd més important del planeta, també darrere l'Amazones. Només per situar-nos. Al mateix temps, hem d'entendre que és un país riquíssim en recursos naturals, com comentava Sergi. Parlem de petroli, parlem de diamants, parlem de zinc, parlem d'urani per a l'energia nuclear, parlem del coltan, aquesta aliació de la columbita i la tantalita, que, com comentaves, és imprescindible per a la fabricació dels microchips presents als mòbils, als ordinadors, a les PlayStations, als radars, a tots els productes d'alta tecnologia que ens podem imaginar, fuselatge dels avions de combat, dels avions comercials, etc. I el Congo és el país que atesora les reserves mundials més importants. A part, també té altres recursos, com comentàvem, no? Coure, niobi, terres rares... Wow. És a dir, és un país riquíssim, un país també molt gran, que té les dimensions pràcticament de tota Europa occidental. Per tant, el seu control per part dels governs, dels cossos de seguretat, ja és un repte en si mateix. 340.000 quilòmetres quadrats, pràcticament 11.000 quilòmetres de fronteres, una desena de països que envolten el país. Per tant, la seva situació al cor d'Àfrica el converteix en estratègic i al mateix temps aquests recursos naturals, com comentàvem, han jugat un paper primordial alimentant els cossos de seguretat, finançant els grups armats a través d'aquesta compravenda o extorsió o corrupció vinculada a tot el comerç il·lícit. Clar, entenc que tothom vol tenir l'accés a aquests recursos naturals que, com el Congo doncs no pot arribar a controlar-los tots per la seva situació històrica, política i geogràfica, doncs això fa que guerrilles, altres governs, no, d'altres països com Ruanda, no, o fins i tot multinacionals o grans potències, totes vulguin, no, posar les mans allà. No? Aquest és una de les causes del conflicte. Sí, no l'única, però... Aquesta és una de les causes del conflicte, ja sigui perquè els grups armats es financen a través de l'extorsió dels treballadors o del trànsit dels minerals que es troben a l'interior del país cap al que s'anomenen els comptoirs, les botigues situades a les grans ciutats de l'est del país, a Goma, a Bukavu, des d'on s'exporta aquests recursos naturals, principalment alguns de forma legal, molts, però també uns quants de forma il·legal, il·lícita, a través d'una frontera molt porosa que és molt fàcilment subornable, diguéssim, pel que fa als cossos de seguretat, als cossos fronterers aduaners que hi són presents. No? I, per tant, aquests recursos passen a través d'aquesta frontera cap a Uganda, cap a Ruanda, però també a través d'altres països com la República Centroafricana, com Burundi, i en funció del recurs natural farà un circuit o farà un altre circuit. Que acaben moltes vegades a Europa o als Estats Units o a la Xina. Si parléssim dels diamants, parlaríem que el trànsit va cap a Sud-àfrica, després cap a Israel o cap a Bèlgica. Si parléssim del coltan, aquest recurs natural, com comentàvem, imprescindible per a la fabricació dels microchips, fa un trànsit cap als països de l'antic bloc soviètic o també cap al sud-est asiàtic, on es processa i forma part de tot aquest conjunt d'aparells d'alta tecnologia, no? Sí. Preparant el podcast, tu em deies,
Val, Sergi, però no t'obsessionis amb la idea aquesta típica del de que la guerra tot és per culpa dels recursos naturals, no? I els diamants de sang, no? Totes aquestes històries però que tenen a veure, però que no és només això. Llavors, quins són els altres factors que han provocat les guerres, que creus tu, més enllà Sí, lògicament, dels recursos naturals? Per qüestionar només aquesta reflexió, hem d'entendre que les guerres no són només causades i originades per l'existència de recursos naturals. Els recursos naturals per se no impliquen que hagin d'haver-hi guerres, ja sigui la instrumentalització de les poblacions autòctones, ja sigui l'ús de la propietat de la terra, ja sigui com durant dècades i dècades les poblacions que han anat fugint o que han migrat dels països veïns s'han trobat marginades, discriminades a les del Congo, les poblacions tutsis i hutus, ja sigui perquè hi ha una sobrepoblació al territori, a l'est del Congo, ja sigui perquè hi ha una pobresa endèmica, una mala governabilitat, l'explotació de recursos naturals que fa que els sous siguin molt baixos i hi hagi molta població treballant en règim de semiesclavitud, joves, infants, i al mateix temps també hem de situar en el cor d'aquest conflicte els antecedents, el genocidi de Ruanda i el postgenocidi de Ruanda com les portes d'aquestes guerres que després es van desencadenar durant els anys 90. Clar, per parlar d'un d'aquests factors, el cas de Ruanda, no? El genocidi. 1994 es produeix el genocidi de Ruanda, dels hutus cap als tutsis. Hi ha una part de la població hutu, no?, que fuig després de la victòria de Kagame a Ruanda cap a l'est del Congo. No? Es formen aquells camps de refugiats que segurament molts hem vist a les notícies. Aleshores, a partir d'aquí, què passa? Explica'ns-ho, perquè, clar, veiem una població refugiada que en realitat eren en part població civil, en part també alguns dels perpetradors del genocidi. Clar, Ruanda governen els tutsis i el Congo, no sabem molt bé què passa, però en aquell moment està Mobutu encara. Exacte. La dictadura més fèrrea. Mobutu obri les portes en aquests 2 milions de persones que fugen del genocidi i de la represàlia que el Front Patriòtic Ruandès du a terme per acabar amb el genocidi. Hem d'entendre que durant aquests 100 dies, entre el 5 d'abril del 1994 i el 15 de juliol del 1994, es produeix la mort d'1 milió de persones. La majoria tutsis, però també hutus. Sí. És a dir, per a trencar també una mica aquesta dicotomia hutu-tutsi, hem d'entendre que molts hutus també van morir al genocidi de Ruanda perquè no compartien la lògica ni els interessos d'aquest Hutu Power, d'aquest poder hutu del govern ruandès, les forces armades ruandeses i sectors civils extremistes que van utilitzar aquest element de discriminació de dècades i dècades, de marginació de la població hutu per a respondre assassinant, perseguint aquesta població tutsi. Aquests 2 milions de persones fugen, Mobutu els obri les portes i, per tant, també obri les portes en aquests responsables del genocidi. Llavors Ruanda utilitzarà aquest argument per a dir Mobutu, estàs acollint els responsables del genocidi, o bé me'ls entregues o bé jo vindré a buscar-los, costi el que costi. Ja. I en aquest moment envaeix el Congo, donant suport a les rebel·lions que en aquell moment, situant en un context més general, el continent africà es veu afectat per processos democràtics, però també per processos de rebel·lions que intenten derrocar aquests governs que no volen dur a terme canvis transformadors en pro de la democràcia. El cas del Congo no és una excepció. Kabila, Laurent Désiré Kabila, du a terme una rebel·lió que rep el suport, com comentàvem, de Ruanda i també d'Uganda. Arriben a Kinshasa, derroquen el govern en apenas un any, el 97 ja han pres el poder, i acte seguit Ruanda diu ara em vull cobrar el que jo volia, que és capturar, perseguir, assassinar, empresonar els responsables del genocidi. Kabila en aquell moment el que diu és el Congo és dels congolesos i nosaltres prendrem les nostres pròpies decisions. Ruanda, t'has de retirar del país. Ruanda no es vol retirar del país i és en aquest moment quan Ruanda decideix organitzar una nova rebel·lió recolzant a les poblacions locals tutsis i hutus que durant molts d'anys havien estat visquent al país, marginades, discriminades, argumentant que per una qüestió de seguretat pròpia per perseguir en aquests responsables del genocidi, però també per recolzar a les poblacions locals, Ruanda torna a envair el Congo,
aquest cop amb el suport també d'Uganda i Burundi, que també persegueixen les seues respectives rebel·lions, perquè el Congo ha estat un santuari de nombroses rebel·lions. A l'est del Congo es van fugint allà... Exacte. Diverses rebel·lions d'Uganda, de Burundi i de Ruanda s'han anat refugiant a l'est del Congo i Mobutu durant una època, però ara Kabila, utilitzen aquestes rebel·lions per a instrumentar-les en favor propi, per a protegir-se respecte a aquests països veïns. Clar, això és la primera guerra del Congo, seria aquesta, no? Entre el 96 i, què, 98? 97. I allà és la primera guerra, però això continua, clar, perquè hi ha diverses guerres al Congo. A veure, situa'ns a partir del 96 fins ara. Exacte. Primer és la caiguda de Kabila, entre el 96 i el 97, sí. I el 98 Ruanda recolza en aquestes guerrilles locals, juntament amb Burundi i amb Uganda, i s'inicia el que anomenem la Guerra Mundial Africana. Això, sí. On una desena de països, uns, Burundi, Ruanda i Uganda, recolzen aquestes insurgències que comentàvem, aquestes poblacions locals, i envaeixen directament el territori. Un terç del territori està controlat, entre un terç i la meitat del territori està controlat per Ruanda, Uganda i Burundi i els seus aliats locals. Que, perdona, és un territori molt ric en minerals, que és la imatge que se'ns ha quedat, però que, a més, aprofitant que estem, tenim tots els recursos per expoliar naturals, recursos naturals i construir una estratègia sistemàtica i sistèmica, tal com ho anomenen Nacions Unides, a l'any 2001, per a expoliar aquests recursos naturals. Per altra banda, tenim el govern congolès, liderat per Laurent Désiré Kabila i després pel seu fill, quan és assassinat el pare, Joseph Kabila, recolzat per diversos països veïns. Angola, Zimbàbue, Namíbia, Txad, Líbia, Sudan, en major o menor mesura, alguns amb tropes, a canvi de l'explotació de mines, i alguns altres amb suport diplomàtics, etc., recolzen al govern congolès. Aquesta guerra, entre el 98 i el 2003, és la que ha generat un major nombre de víctimes mortals, majors greus vulneracions de drets humans, s'ha parlat de genocidis, s'ha parlat de crims contra la humanitat, centenars de milers de dones han estat violades, el Congo s'ha considerat com el primer país on ser dona era la major amenaça per l'abús sistemàtic i les vulneracions de drets humans i violacions que s'han comès. Però el 2003, després de diferents acords locals i regionals, s'arriba a una espècie d'acord de pau, a un entente, on es configura un govern de transició i les tropes estrangeres, Ruanda, Burundi i Uganda, per una banda, i per l'altra, Namíbia, Zimbàbue, Angola, es retiren del país. I què passa? I en la pau moment, dura semblaria que la pau hauria arribat al Congo, però no és així. La guerra, tot i que els grups armats, tot i que els exèrcits s'han retirat, els grups armats continuen actius a l'est del país. Alguns, les anomenades milícies Mai-Mai, que són milícies d'autodefensa locals, i, per altra banda, els grups armats vinculats als responsables del genocidi, el que s'anomenen les forces democràtiques d'alliberament de Ruanda, del genocidi del 94, i en tercer lloc, principalment, el que són els grups armats vinculats a Ruanda. És a dir, els grups armats que actuen com a, podríem dir, una guerra proxy, una guerra per intermediació. Grups armats locals, amb suport ruandès, militar, directe o indirecte, que continuen intentant, per una banda, defensar els seus interessos locals, perseguir a les forces d'alliberament de Ruanda, és a dir, responsables del genocidi, i al mateix temps continuar expoliant els recursos naturals que Ruanda aprofita per a vendre en el mercat internacional. Clar. Anem cap a l'actualitat més recent, per acabar de dibuixar aquest quadre. Diuen ara, alguns mitjans, que anem cap a una tercera guerra congolesa. No? Sobretot vindria a ser un conflicte amb Ruanda, ara me l'expliques bé, que des del 2022 no? fins ara està enfrontant la República Democràtica del Congo amb Ruanda a través d'aquest aliat proxy, no? que explicaves ara, que és el grup insurgent, aquest Moviment 23 de març. Això, anem cap a la tercera guerra al Congo. Sí, la situació de violència s'està... A la pràctica podríem dir que ja ens trobem en una situació de guerra, perquè aquest grup armat continua actiu, continua enfrontat amb les forces armades congoleses i amb els grups armats locals. A l'est. A l'est. Que potser a Kinshasa... Kinshasa està totalment a part
de tota aquesta situació de violència, té altres dinàmiques polítiques i socials complexes, però, diguéssim, pel que fa a la guerra on s'enfronten aquests grups armats amb les forces armades congoleses, està totalment aliena. És a l'est de la zona aquesta dels Kivus, exacte, la ciutat de Goma... Exacte, principalment el que són les províncies de Kivu Nord i Kivu Sud. A Kivu Nord és l'epicentre on es mou aquest grup armat, l'M23, el moviment 23 de març, que és l'herència de grups armats que han anat evolucionant, però que representen aquestes poblacions locals tutsis i hutus recolzades per Ruanda, que es van organitzar ja als anys 90, que han entrat en processos de desarmament, desmobilització i reintegració dels combatents a les forces armades, però que en el moment que s'han vist novament amenaçades o que Ruanda els ha demanat novament suport per a perseguir els responsables del genocidi, aquests grups armats s'han tornat a reorganitzar i han tornat a aixecar-se en armes. Finals del 2022, durant tot l'any 2022, aquest grup armat ha estat actiu i s'ha plantat a les portes de Goma, una ciutat d'entre 1 milió i 2 milions d'habitants. Imagineu-vos, ens hem d'imaginar el que suposa l'amenaça de que un grup armat potent, ben militaritzat, de milers de combatents, pugui estar a les portes d'una ciutat d'aquestes dimensions. La catàstrofe humanitària i la catàstrofe en termes de víctimes mortals pot ser molt elevada. I què passarà? Bé. La gran pregunta, no? Clar, al mateix temps, davant aquesta amenaça, la comunitat internacional intenta pressionar a Ruanda per a evitar que això succeeixi, perquè Ruanda és el principal actor que pot influir en aquest grup armat. Ruanda sempre diu que Ruanda no està present a l'est del Congo, que Ruanda no està recolzant aquest grup armat, però que aquest grup armat té dret a existir perquè les seves reivindicacions són legítimes, que és protegir la població ruandesa i perseguir els responsables del genocidi, cosa que el govern congolès suposadament no està fent. Paper de la comunitat internacional. Comencem per... S'ha parlat molt, des del paper de la Unió Europea, de França, sobretot, i dels Estats Units, però segurament també hauríem de parlar o començar a parlar del paper de la Xina o de les empreses xineses. Per on comencem, Royo? Dintre del conflicte del Congo, clar, perquè si anem a Ruanda tenim aquí un paper de França molt galdós. Sí, però en definitiva la dinàmica és similar, en el sentit que la comunitat internacional, tot i que té una voluntat per intentar resoldre aquest conflicte, perquè li interessa, per a continuar extraient, explotant els recursos naturals d'una forma legítima, d'una forma que reverteixi en la població local, d'una forma en què el govern congolès es pugui sentir que està obtenint importants beneficis per l'explotació dels recursos naturals, el que està passant és que les iniciatives diplomàtiques no són prou potents, no tenen prou capacitat d'influència per a pressionar a Ruanda per a que cedeixi. I això tant és si parlem de la Unió Europea, com si parlem de Nacions Unides, com si parlem d'Estats Units, Regne Unit o Xina. Perquè, d'alguna forma, tots els països, exceptuant Ruanda, ho veuen des d'una perspectiva similar. Però ningú s'atreveix a sancionar Ruanda per aquest suposat suport a les forces rebels que estan presents a l'est. Però Ruanda, tot i ser un país molt petitó, passa que té una importància política i geopolítica rellevant, es deia sempre que era un aliat dels Estats Units o fins i tot dels europeus, però des de l'arribada de Kagame al govern és un país estable, una semidemocràcia o dicta blanda, com li vulguis dir, no? Però que era un peó d'Occident a la zona. D'Occident, però també de Xina, és aliat de tots els països. Ruanda està exportant recursos naturals a la Unió Europea, recentment ha signat un acord comercial de gran importància per a poder continuar exportant recursos naturals, però també les empreses xineses estan presents a Ruanda, estan presents a l'est del Congo. Per tant, no és un conflicte que divideixi a la comunitat internacional en aquest sentit, sinó que tota va una en el que et comentava. Ruanda viu alimentar aquest complex de culpabilitat de la comunitat internacional que no va respondre davant del genocidi i, per tant, al mateix temps Kagame s'ha convertit en el líder reeixit de la comunitat internacional en la lluita contra la pobresa, contra la població al cor d'Àfrica. I, per tant, tenint aquests elements, el complex de culpabilitat i l'exemple que dona a nivell regional
i també com un exèrcit potent que ha participat enviant missions de manteniment de la pau a Sudan, ha participat en missions també a Moçambic, és a dir, és un govern que, tot i ser una dictadura, perquè no respecta els drets humans, perquè persegueix a la població i a la població crítica, diguéssim, del país, al mateix temps gaudeix d'aquest xec en blanc que li ha donat la comunitat internacional per no haver respost en el seu moment, al 94, davant els greus fets que van suposar el genocidi. No? Última pregunta, i acabem. Els processos de pau. Clar, aquí tenim primer una societat civil congolesa molt forta, no? amb organitzacions de drets humans, organitzacions de dones, no? Hi ha aquesta organització més coneguda, que és Lucha, no? Que està perseguida al Congo. I després hi ha hagut també moltes iniciatives i processos de pau, tant internacionals com africans, no? Pròpiament. Aquí quin paper juguen, no? Els defensors de la pau? Tenen força, prou, no sé, com ho veus? L'important és que aquesta balança que està desproporcionada a favor de Ruanda s'ha de reequilibrar. El que no pot ser és que s'amenacin sancionar Ruanda i al mateix temps Ruanda pugui continuar alimentant el conflicte, però també s'ha de respondre a les necessitats que té Ruanda de seguretat, a l'hora de perseguir també els grups armats que van cometre el genocidi, perquè és l'argument que reiteradament utilitza. I, per tant, té un sentit donar resposta a les necessitats de Ruanda, les necessitats de seguretat de Ruanda han de ser compatibles amb les necessitats de seguretat que té el govern congolès i els ciutadans congolesos de l'est del Congo. Les necessitats en termes de pobresa, de lluita contra la pobresa, de lluita contra la injustícia social, de lluita contra les vulneracions de drets humans, però també, com et dic, les necessitats que té el govern ruandès de cara a resoldre aquest conflicte que té múltiples arestes, com estem veient, a nivell local, a nivell regional i també a nivell internacional. No? Doncs gràcies, Josep Maria Arroyo. Resumir tota la història del Congo i el conflicte en 20 i pico, 30 minuts és de xapó, no? Gràcies per tot. A vosaltres. Doncs gràcies per tot. Aquest ha sigut el primer podcast dels conflictes silenciats dedicats al Congo. Volem agrair el suport de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma i a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Fins la propera.